Un dels colors compostos és complementari del color primitiu no utilitzat en la mescla. Aquesta exaltació de la reciprocitat s'anomena llei de contrast simultani. Si combinem dos colors compostos amb igualtat de valor, igualtat de valor vol dir el mateix grau de llum i vivacitat. La seva juxtaposició elevarà l'un i l'altre a una intensitat tan violenta que apenas els ulls humans suportarien mirar-los. Aquests mateixos colors que s'exalten per juxtaposició es destruiran per obra de la seva mescla. Sí. Sí. Pensin per un moment en les sensacions, per no dir emocions que experimenten en mirar un color assossegadament. Pensin en amor, indiferència, odi. Pensin. Aquests són els tres sentiments primaris, la combinació dels quals obre una gamma amplíssima de possibilitats. En l'amor, per exemple, en l'amor hi ha les tres variables primàries. No estimar i ser estimat, estimar i no ser estimat, estimar i ser estimat. I a partir d'aquí, tota la gamma de grisos que se'ls acudeixin. Ara sí, oi? Gràcies. Voldria explicar-te una cosa que em passa. Encara que potser tu ja ho sàpigues i que no t'expliqui res de nou. Però l'estiu passat em vaig enamorar de la nostra cosina. Sí, aquí. Quan li ho vaig confessar, ella va dir que mai podria correspondre als meus sentiments. Ella creu que pel fet de ser viuda, el seu passat i el seu futur formen un tot inseparable. Quan li vaig dir, ella em va dir: mai dels mais. Tinc dues opcions. O resignar-me, o abrigar l'esperança que alguna cosa canviï. He optat per l'esperança. Oh, Déu meu, encara que només fos un any en companyia seva seria molt saludable, tant per ella com per mi. Els seus pares s'hi oposen amb determinació. Jo estic disposat a estimar-la fins que ella m'estimi. En l'amor hi ha les tres variables que et vaig comentar. No estimar i ser estimat, estimar i no ser estimat, estimar i ser estimat. Oh. Jo crec que el segon cas és millor que el primer. Però el tercer seria el sum. El debat passa algun cop a la vida. Sí. Enamorar-se, encara que sigui una petita misèria, paga la pena. Vull esforçar-me en fer néixer d'aquí un sentiment nou que li faci oblidar els sentiments passats. Què? Em va costar molt arribar-li a dir: Qui? Vine un moment, sisplau. Vine, dona. Va, vine, no et faré res. Seu. Aquí, escolta un moment. T'haig de dir una cosa... T'estimo. Com? Que com t'estimo? No sé... Com m'estimo a mi mateix? Va ser llavors quan em va dir: així mai dels mals. Què puc fer això si no estimar-me més encara? Només Déu sap qui triomfarà. Quan vaig escoltar que sortia dels seus llavis aquest: així mai dels mals, vaig sentir una cosa tan aclaparadora com la condemnació.
desolació eterna. I vaig caure, així, aterrat, ple de dolor. I des del fons de l'angoixa de la meva ànima, una idea nova va néixer. Sí, mira, Vincent, qui estima viu. Qui viu treballa i qui treballa es guanya el pa. Qui estima viu, qui viu treballa i qui treballa es guanya el pa. Qui estima viu, qui viu treballa i qui treballa es guanya el pa. I em vaig aixecar, però no com un creient, sinó com un resignat. I des d'aquell dia no he tingut cap altre pensament dins el meu cap que o ella o cap altre. O ella o cap altre. O ella o cap altre! Sé que als ulls de la gent sóc una autèntica nul·litat. Un excèntric, desagradable, que no té lloc en aquesta societat. En canvi, jo només aspiro a que es digui de la meva hora. Aquest home sent profundament
Aquest home sent delicadament. Aquest home té els seus fonaments en l'amor i no pas en el rancor. Vet aquí la meva gran ambició. Encara que visqui la misèria més absoluta, sento dintre meu una música tranquil·la i pura. Sento una gran harmonia. A la casa més pobra hi veig un quadre. Al racó més sòrdid un dibuix. Vaig cap a ells amb un impuls irresistible. L'art exigeix un treball obstinat. L'art exigeix un treball obstinat. Com més prescindeixo d'algunes coses, més àgil es torna la meva vista per veure allò que realment és pictòric. Espero ardentment que d'aquí a pocs anys, o fins i tot abans, puguis veure coses sortides de les meves mans que et donaran satisfacció per tots els sacrificis que has consentit assumir. Però em resulta xocant que alguns oficin d'acadèmics quan jo tinc un sentiment molt més alt i molt més gran per l'art. És per això que em semblen tan exactes les paraules del meu amic Millet quan diu «És absurd que els homes vulguin semblar una altra cosa del que són». Ha estat un greu error per part d'alguns pintors moderns pretendre imitar els antics. Rembrandt i Ruisdael són sublims tant per nosaltres com per als seus contemporanis. Però sí que és cert que hi ha alguna cosa en l'art modern que ens pot arribar d'una manera més forta, més íntima. Sí. Estic en vena de pintar! Sí, amb el mateix ardor que un marsellès es menja una sopa de peix. Mira, això et sorprendrà. Es tracta de pintar grans girassols. No et sembla increïble? Tinc 3 teles en preparació. Pintaré lliris, pintaré girassols, pintaré xipressos. I així podré muntar en els verds, en els blaus, en els grocs, en les violetes. Percebo en mi mateix la capacitat de fer quelcom realment bo. Em sento ple de plaer perquè sé que arribaré a fer alguna cosa realment gran. En cert sentit estic content de no haver passat per l'acadèmia. Potser m'hauria tornat insensible a allò que realment és fonamental. El que passa és que ni jo mateix sé com pinto. No m'ho preguntis perquè no sé com pinto. No ho sé. Però sé buscar el que m'impressiona. Sí, ja veuràs. Mira, pinto. Com sempre quedo disconforme. Deixo passar uns quants dies, torno sobre el quadre. Llavors veig l'eco d'allò que m'havia impressionat. És en aquell moment que me n'adono que la natura m'ha parlat. Que la natura m'ha parlat, que m'ha dit alguna cosa. I que jo, Vincent van Gogh, sé escoltar-la.
M'estimo més guanyar 150 francs al mes com a pintor que no pas 1.500 treballant d'alguna altra cosa. Sí, potser és per això m'han fet fora de tantes feines. Oh, Déu meu, ara sé que sóc pintor 4 dies a la setmana. El teu marge de dubte, germà, cada cop és més petit. Això tu ja ho saps. Ja ho saps. Això és una certesa. La resta és grallada de cops. Grallada de cops! M'has sentit bé? Grallada de cops. Discursos de marxants! Per ponderar allò que ells anomenen artistes dotats! I no serà altra cosa que artistes protegits. Els que sempre han existit i existiran. Sí, amb molta. Mira, germà, hi ha una frase, escolta'm bé, hi ha una frase de Gustave Doré que m'encanta. Vols que te l'expliqui? No? Te l'explicaré igualment. Diu, escolta bé, jo tinc la paciència d'un bou. Has sentit bé? Jo tinc la paciència d'un bou. Sí, jo també la tinc. I tant que la tinc. Moltes vegades estic a casa, al vespre, mort de fred amb una espelma, amb el cap ple de calòries, i una veu que travessa el meu cervell i diu: Vincent? Vincent? Sí? Tu no ets pintor. Però llavors hi ha una altra veu que diu: No, Vincent, no li facis cas, tu ets pintor. No, Vincent, no. Tu no ets pintor. Sí, Vincent, ets pintor. No, Vincent, no seràs mai pintor. No, Vincent, tu ets prou, ho seràs, ho seràs. No, Vincent, no ets pintor. Si és pintor, no és pintor. Si és pintor, no és pintor. Si és pintor, prou! Prou. Dintre teu sents aquesta horrible veu que diu: Tu no ets pintor. És aquí on cal treballar més fermament, més seriosament, per silenciar-la. Amb la paciència d'un bou. Només així podràs anar endavant. Però en canvi, si sents tot això i te'n vas corrents a casa del veí a contar les teves penes, estàs perdent energia, estàs perdent una cosa que començava a germinar, estàs perdent el millor que portaves a dins, amb la paciència d'un bou! Només així silenciaràs aquesta horrible veu del dubte per convertir-la en una altra de més bonica, de més dolça. Vincent, tu ets pintor. Sí? Llavors ja no t'afecta ni el grallar dels cops. El dolor ell mateix és un patiment estèril. Però en canvi també estic d'acord amb el meu amic Millet quan diu que jo tampoc vull suprimir el sofriment. No. Perquè a vegades, germà, el sofriment porta l'artista a treballar amb la seva màxima energia. Sí. Sí. Si
no observa. Observa com canvia la gent després d'haver passat per una experiència dolorosa. Ja no són els mateixos. Sort que això ho cura tot. Però va, vinga, tira endavant. Tio, vinga, no et posis seriós, per una vegada que has vingut a veure'm. Què et sembla si juguem com quan érem petits, Te'n recordes quan jugàvem a endevinar qui passava per davant de la porta de casa? El carnisser, el peixater... Juguem! Ja ho veuràs. Sí, no. A veure si endevines qui són aquests que diuen qui són. Que són els meus col·legues. Col·legues. Ai, Déu meu. Mira, aquest segur que l'endevinaràs. És un que pinta una cosa així com... Diu unes coses així, es posa així, Sí. De gas! Jo sempre les ballarines. Ai, Déu meu. Aquest altre, pinta així. Sí, Pizarro de les seves putes. Pizarro. I aquest altre segur que no l'endevinaràs. El vaig veure l'altre dia. Era així petit, i no feia per mi. Ho veus? Com no ho sabies? Toulouse-Lautrec. Gas. Pizarro. Toulouse. Sempre cals una copa de bon vi al costat d'un germà penso. Aquesta bona vida s'acabarà. Sí, perquè res no ens assegura que el futur serà millor. No, tio, no penso cometre la imprudència de demanar-te que deixis de pensar en el futur, no. No, però vinga, no perdis el bon humor en una situació agradable com aquesta per una vegada que vens. Ai, Déu meu. La felicitat. La felicitat no resulta ser una mena d'alegria permanent. No, seria massa avorrit un estat així. Em sembla que aquest estat només l'aconsegueixen els idiotes. Jo sento la plenitud de les petites coses que aconsegueixo transformar en coses transcendents, en coses només importants per mi.
No em puc ocupar del que la gent pensi de mi. No em puc ocupar del que la gent pensi de mi. No em puc ocupar del que la gent pensi de mi! Cal que jo hi vagi per endavant! Cal que hi vagi per endavant, és en això el que haig de pensar. No em puc ocupar del que la gent pensi de mi. No em puc ocupar del que la gent pensi de mi. Cal que hi vagi per endavant, és en això el que haig de pensar. Sí, continuaré pintant carboners i teixidors i continuaré buscant el blau que vull per les meves figures de vilatans! Perquè tinc una teoria, saps? Si ara no valc res, tampoc no valdré res en el futur. Però si un dia arribo a valer alguna cosa, és que ara valc el mateix. Perquè el blat és blat, encara que alguns de ciutat el preguin per herba. Avui em sento com l'arquer xinès. L'arquer xinès. Sí, l'arquer xinès. Es tracta d'una antiga al·legoria. Ja ho veuràs, ara t'ho explicaré. Un vell mestre instrueix un jove aprenent d'arquer. Se'n van un dia tots dos a la vora d'un aiguamoll i esperen amagats darrere una bardissa a que arribi una bandada d'ànecs salvatges. Quan veuen a venir els ànecs, el mestre li diu al jove: vull que amb una fletxa matis un ànec. El jove, mort de por, agafa una fletxa, el seu arc, apunta, dispara i... Un ànec mort. El jove surt corrents a buscar l'ànec i li porta davant del mestre. El mestre, sense mirar-se, li diu: molt bé, una fletxa, un ànec. Se'n van al cap d'una altra setmana, al mateix aiguamoll, darrere la mateixa bardissa, a esperar que arribin uns altres ànecs. I quan ja els veuen venir, el mestre li diu al jove: vull que amb dues fletxes matis dos ànecs. El jove, una mica més segur, agafa dues fletxes, apunta dues vegades, dispara dues vegades i... dos ànecs morts. El jove surt corrents a buscar els ànecs i els hi porta davant del mestre. El mestre, mirant-lo per damunt de l'espatlla, li diu: molt bé, dues fletxes, dos ànecs. Sí, molt bé. Tornen una altra vegada, el mateix aiguamoll, la mateixa bardissa i els mateixos ànecs. I aquesta vegada el mestre li diu: vull que amb tres fletxes matis tres ànecs. El jove, insolent, segur, agafa tres fletxes, apunta tres vegades, dispara tres vegades i... tres ànecs morts. El jove surt a buscar els tres ànecs i es planta davant del mestre desafiant i li diu: mestre, quan podré ser mestre? Jo també. I el mestre, mirant-lo als ulls amb tota la tristesa del món i apartant els ànecs del davant, li diu: quan ja no tinguis necessitat de comprovar que has encertat la diana, quan només tu tinguis la certesa i el plaer que el teu tret ha tocat el blanc, ara agafaràs una canya de bambú, talla-la pel mig, apunta al centre del bambú, i com que el bambú és buit per dins, la fletxa que encerti el tir es perdrà en l'infinit sense deixar rastre. Llavors tu, i només tu, tindràs la certesa i el plaer que has encertat el tret i podràs prescindir de crítiques i aferrats. Molt bé, molt bé. Torna una altra vegada, el mateix aiguamoll, la mateixa bardissa i els mateixos ànecs. El jove, una mica més segur, agafa dues fletxes, apunta, dispara tres vegades, dispara tres vegades i... tres ànecs morts. El jove surt corrents a buscar els ànecs i el mestre li diu: molt bé, una fletxa, un ànec. El jove, insolent, segur, agafa tres fletxes, apunta, dispara tres vegades i... dos ànecs morts. El jove, una mica més segur, agafa dues fletxes, apunta, dispara tres vegades, dispara tres vegades i... tres ànecs morts. El jove, una mica més segur, agafa dues fletxes, apunta, dispara tres vegades i... tres ànecs morts. El jove, una mica més segur, agafa dues fletxes, apunta, dispara tres vegades i... tres ànecs morts. El jove, una mica més segur, agafa dues fletxes, apunta, dispara tres vegades i... tres ànecs morts. El jove, una mica més segur, agafa dues flet
És tan bonic i tan dur sentir-se així.